Hola, soy Celia Torá y tengo el placer de invitarles el domingo día 13 de marzo a un concierto muy especial. Junto con el director titular de la banda Unión Musical Lorta, Juan Carlos López, interpretaremos un repertorio dedicado a la mujer, con música de compositoras como Amparo Idó, Elvira Chica o Sara Galiano. Os esperamos el domingo 13 de marzo en La Rambleta, a las 11 de la mañana. Un saludo. Àngela Gómez Vidal, compositora i professora de clarinet i piano a Joventuts Musicals de la Vall d'Albaida i a l'Escola de Música de Guadasséquies. El proper 13 de març, a la Rambleta, s'interpretarà el meu pas doble Mestre i Silvino, dedicat al tio Silvino i al seu net Àngel Mestre. Quedeu totes convidades al concert. Hola, soy Sara Galiano, compositora y orquestadora valenciana especializada en música para medios audiovisuales. Me gustaría aprovechar esta ocasión para invitaros al concierto que tendrá lugar el día 13 de marzo en el Espai La Rambleta, donde podréis escuchar una de mis obras para banda sinfónica, Stonehenge. Espero que lo disfrutéis mucho. Soc Amparo Idó, compositora i trompista valenciana. Actualment compagine la meva carrera artística independent amb el meu treball com a directora en funcions del Departament de Composició i Producció Contemporània a Berklee College of Music. Des de Boston m'agradaria convidar-vos al concert el diumenge 13 de març a la Rambleta, on s'interpretaran, entre altres, dos obres meves, Stahel i Cleopatra. Stahel és un passadoble per a banda que vaig dedicar a la meva germana Àngela el dia que ella va entrar a la nostra banda, l'Ateneo Musical del Port de València. Stahel, en alemán, significa la pica del violoncel, que és el seu instrument. Espero que ho disfruteu. Benvinguts, benvingudes. Haveu vist les seues cares, ara aneu a escoltar la seva música. Benvingudes i benvinguts, repito, al concert de la Unió Musical Lorta dedicat a la celebració del Dia Internacional de la Dona. Salutacions a la representació de l'Associació de Veïns i de Veïns de Sant Marcel·lí, als representants de Cosomoval, Manuel Teruel i Miguel Hernández, a la Comissió d'Igualtat de la Unió Musical Lorta, Encarna Serrano, Assumpta Silvestre, Paco Perales, i saludem també a la diputada d'Igualtat de la Diputació de València, Eli García Hernández, que es visita per primera volta i que esperem que estigui a gust en nosaltres, en el nostre barri de Sant Marcel·lí. Bé, este concert és un acte de reivindicació, com és també el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. Estem celebrant nosaltres este concert més o menys des de l'any 2011. Hem aconseguit comptar ja amb diverses directores invitades, no és la primera volta que es visita una directora, i ens hem empenyorat, no sense dificultat, és veritat, tant la junta directiva com el director de la banda sinfònica, en trobar dones creadores. No perquè no les n'hi hagi, sinó perquè han estat tan invisibilitzades en tant de temps que tenim sempre que buscar-les, però sempre estan allà. I també volíem que estiguera una dona al front de l'orquestra de la banda avui. Per això hem convidat a Celia Torá Mateo, que estarà a la batuta juntament a Juan Carlos López Luján.
Celia Torà està llicenciada en les especialitats de fagot i direcció d'orquestra en el Conservatorio de Múrcia, Manuel Masotti Littel, i ha participat com fagot primera en diferents bandes de música d'Almeria, Alacant i València. També ha format part com fagocista en diferents orquestres sinfòniques, com l'Orquestra de la Ciutat d'Elx, la Vega Baixa, Alacant, l'Orquestra 430 de Vigo, la Clàssica Santa Cecília de Madrid i a l'Orquestra del Teatre San Carlos de Nàpols. En l'actualitat, Celia és la directora titular de la banda de San Fulgenio i la Unió Musical Dodón de los Frailes d'Alacant i també de la banda de la ciutat de Bocairent. Precisament, Celia va dirigir en 2021 a l'Orquestra Sinfònica que està formada per una agrupació de músiques i de músics de la Coordinadora de Societats Musicals de la ciutat de València, de la que forma part la Unió Musical, i de fet el nostre president està presidint també Cosomuval. I avui anem a tancar el cercle per ara, només per ara, perquè ve a dirigir a la nostra banda en un motiu molt especial per a nosaltres, com és el concert de la dona. Parlant un poquito del repertori, teniu Mestre Silvino, un pastoble d'Àngela Gómez Vidal, està Cheli Cleopatra d'Amparo Edo. Ella mateixa ha dit que este pastoble està dedicat a la seva germana. Cleopatra és un poema descriptiu de la gran reina Cleopatra. Un pastoble dedicat a Taurí, La Puerta Grande, d'Elvira Checa Gil. I Stone Age, concretament, que és una obra de Sara Galiana, és una obra descriptiva també per a banda sinfònica que està inspirada en l'edat de pedra, Stone Age. Narra el naixement de la música i es va guiar precisament aquesta música a través del temps per la vida de l'home primitiu. I acabarem el pastoble Luisa Font d'Andrea Picó i el Lelio Che, que és un pastoble de Maria Teresa Andrés Blasco, que ha sigut un encàrrec del municipi de Benimarfull els anys 80. I ja, jo sense més, vos deixo amb la banda sinfònica de la Unió Musical L'Horta de Sant Marcel·lí, avui de la mà de Juan Carlos López Luján, director titular, i de Celia Torà Mateo, la nostra directora invitada.
No me resisto, las primeras frases que digo en la primera secció, després de les pedres, quan comencen les paraules i parla l'home per primera vegada, diu: son frases de dialectos africanos, zulú y somalí, puesto que África es la cuna de la civilización y tienen el siguiente significado. Quindi loku, ¿qué es esto? Sansi Kayani Ambise, ¿cómo lo llamaremos? Y Wano Guyeri Music, lo llamaremos música. Eso es la aplicación que para Bé, pues dir-vos només que ara que ja estem arribant al final, que volíem en este punt dir-vos que per a no estar, que hem recabat molta informació de les autores d'avui i de la seva música, però no volíem estar parlant, sinó que sonara la música, clar. Entonces hem decidit que està tot penjat en les nostres xarxes socials, ja en la Unió Musical L'Horta, tant en Facebook com en tot el que tenim a nivell de xarxes, hem penjat tota la informació de les dones, per favor, mireu-la perquè així estem col·laborant i visibilitzant de veritat a les dones músiques, no? Jo, per la meva part, només volia dir-vos que es fixeu en que són dones molt joves, la majoria estan en la treintena, incluïda la directora, tenen molta formació, no tan sols els màsters, els cursos que han fet, sinó tots tenen la titulació d'un instrument i a més la titulació superior de composició, no? I que estan arribat a uns nivells, a uns logros importantíssims, no? Una que s'està en la Berklee en la direcció i composició, altra com per exemple esta mateixa, Sara Galiana ha col·laborat en música de pel·lícules com Star Trek 4 o Frozen. Vull dir que és interessant que les sigam, no? I que aneu a les xarxes de la Unió Musical L'Horta a mirar tot el que hem penjat avui d'aquestes dones tan interessants. I ja sense més vaig a donar pas una altra vegada a la nostra directora invitada d'avui, a Cèlia Tora Mateo, per a que continuï amb el concert.
pues, podeu sentar-vos, per favor, als músics i als músics. Pues anem a donar-li un record d'este dia a Cèlia Torà, que ens ha encantat que vinguera. Per cert, que no us he dit abans que el pas doble que hem sentit d'Andrea Picó, Luisa Font, ella pensava vindre així i contar la seva història, però no ha pogut ser. Ella ho va dedicar a la seva tia, Luisa Font, que va ser la persona que va estar en ella sempre, va pagar-li els estudis de música, va ajudar-la sempre, i va patir un càncer i ella pues, és un homenatge que li ha fet a la seva tia, no? I ella volia que ho digueren avui. I també se m'havia passat dir que entre les persones que estaven avui també està Julia Climent, que és la representant de cultura de l'Ajuntament de València per el Partit Popular. També, Julia, gràcies, espero que hayas disfrutado del concierto. I ara sí que vaig a pedir, a demanar a Juan Carlos López Luján i a Cèlia que vinguen perquè anem a fer-li entrega d'un obsequi i també, per favor, Sònia García, si pots vindre, la vicesecretària de la Junta de la Unió Musical d'Horta, i així que m'entrega estos xicotins obsequis. És el cartell d'este concert. La seva autora del cartell. I també tenim este llibre, Cèlia, que és la història de Sant Marcel·lí, d'Àngel Vidal, un veí nostre també, també soci de la Unió. Bé, i vos deia que este cartell que li hem donat a Cèlia, que és el del concert d'avui, està fet per Gràcia, com sempre, Gràcia Sunyer de sòcia de la Unió, que sempre fa unes xicotigües obres d'art, perquè ella el que ha volgut és recordar a les mares, que eren les ames de casa de França, que han sigut les que han donat impuls a la gastronomia i que han donat prestigi a la gastronomia francesa. I ella s'ha inspirat en aquestes dones perquè pensa que li va evocar el tema de la música com la mare que alimenta l'ànima, no? Que és una cosa molt bonica que li ha inspirat a Gràcia. O sigui que repetim les gràcies per estar així a Cèlia i també al nostre director Juan Carlos, que s'ha currat tot això que hem escoltat avui, entre altres coses, també a tots ells i elles. I te farà entrega, Sònia, d'un pont de flors també per a tu. Se n'anem ja recordant avui a totes les dones que estan patint les guerres, a les ucraïneses, les etíops, les sirianes, les afganeses, les de Palestina, les de Malí, les de Somàlia, a totes les dones que estan patint les guerres i a les seves criatures, la nostra solidaritat. Gràcies i fins la pròxima. Gràcies. Hem acabat per avui. Fins la pròxima. Pues ahí, aparte de estos conciertos, la recepción interna Va a salir en primer plano, ¿no? Lo siento, no lo sabía. Se ha acabado. Sigue grabando, ¿eh?